Un element més de la creació d'una economia global a partir de la Segona Guerra Mundial va ser l'aparició de la cooperació econòmica internacional i, en concret, de la cooperació econòmica regional. La cooperació econòmica internacional ja la hem explicat quan hem parlat del procés de reglobalització que va aparèixer després de la Segona Guerra Mundial i que va tindre com a principal punt de partida la creació dels acords de Bretton Woods. En aquests acords de Bretton Woods es fixava com a objectiu l'increment del comerç internacional i darrere de tots els acords que es van prendre estava la idea de la cooperació econòmica internacional com a desig de tots els països per a tractar d'evitar la situació tan preocupant i tan nefasta que s'havia produït després de la crisi de 1929 amb les devaluacions competitives i la competència entre els diferents països. Per tant, una vegada acabada la guerra, a més dels acords de Bretton Woods, es van tractar de donar passos per a la integració de les diferents economies. Estos passos són el primer punt cap a una nova globalització que esclatarà al final del segle XX. Tractarem ara de parlar d'estos diferents processos, alguns tan importants com la Unió Europea del moment, que es va anomenar el Mercat Comú. Però la història d'aquests intents de coordinació dels països europeus va començar en 1948 amb el Pla Marshall i amb la creació de l'Organització Europea de Cooperació Econòmica. Els països que participaven en el Pla Marshall estaven obligats a participar també en l'Organització Europea de Cooperació Econòmica. Aquesta organització es va transformar després en l'Organització de Cooperació i Desenvolupament Econòmic, que és l'actual OCDE, que està formada pels principals països desenvolupats. Un segon pas és la Unió Europea de Pagaments, un intent de resoldre els problemes de pagaments d'exportacions i importacions entre els països europeus sense tindre que utilitzar els dòlars i, per últim, i abans del Mercat Comú Europeu, la creació de la SECA, la Organització Europea del Carbó i de l'Acer, que va ser el primer intent de juntar a uns països europeus entorn a un objectiu de cooperació econòmica molt més estreta. Però anem a començar parlant del Pla Marshall. Quan la guerra va acabar, un dels principals problemes que tenia Europa era la necessitat de la reconstrucció. La guerra havia provocat una gran quantitat de destruccions, de les quals ja hem parlat, i els països europeus tenien una necessitat de comprar aliments, matèries primeres, i no tenien cap possibilitat de començar a produir sense unes màquines que ells no tenien i que ells no podien produir i que necessàriament tindrien que vindre de l'estranger. Aquest estranger tenia que ser els Estats Units perquè era el país més desenvolupat i el que tenia més possibilitats. Com comprar els aliments o les màquines? Amb dòlars, que és la moneda que es va fixar com a moneda de reserva i com a moneda internacional durant el sistema de Bretton Woods, en 1947. Però els europeus no podien acumular dòlars, no hi havia possibilitat. Ja he comentat moltes vegades que l'única possibilitat que un país té per a obtindre divises és mitjançant una relació entre les importacions i les exportacions favorable a les exportacions, és a dir, mitjançant un superàvit en la balança de pagaments. Aquest superàvit en la balança de pagaments naturalment era molt complicat d'obtindre-lo en aquests moments després de la Segona Guerra Mundial, quan les economies estaven destrossades. Els Estats Units, donada aquesta situació i sobretot donada la confrontació que es preveia entre el capitalisme i el comunisme, van crear el Pla Marshall, el nom complet del qual és el European Recovery Program, el programa de recuperació europea.
El funcionament del Pla Marshall és el següent. N'hi ha que recordar que el problema bàsic dels països europeus era la falta de dòlars. Si els països europeus hagueren tingut dòlars, estos problemes que he comentat no hagueren passat. Per tant, l'objectiu del Pla Marshall, no s'ha d'oblidar, és resoldre aquesta falta de dòlars. Per tant, el funcionament era el següent. En primer lloc, els països europeus demanaven a les empreses dels Estats Units els productes que necessitaven. Cada fabricant europeu que necessitava una màquina o necessitava uns aliments es ficava en contacte amb el seu govern i el seu govern es ficava en contacte amb el govern americà i el govern americà demanava a les empreses estatunidenques els productes que necessitaven. Una vegada que aquests productes ja havien sigut demanats i per tant les empreses ho estaven fabricant o estaven en disposició d'enviar-los a Europa, el govern dels Estats Units, no el govern europeu, sinó el govern dels Estats Units, pagava aquests productes i els enviava a Europa. Les empreses europees rebien aquests productes, aquestes màquines, per exemple, i pagaven aquestes màquines, però aquestes màquines no eren pagades en dòlars, sinó en la moneda de cada país. Els francesos pagaven en francs al seu govern, els anglesos en lliures i els alemanys en marcs. Per tant, les empreses europees compraven els productes als Estats Units però no pagaven en dòlars. Els dòlars era el gran problema, hi havia una falta de dòlars i els dòlars, en aquest cas, els ficava el govern americà. Què passava amb aquestes quantitats que pagaven les empreses europees? Se'ls quedava en un fons el govern de cada país gràcies a l'ajuda americana i aquests fons eren utilitzats per a la reconstrucció dels països europeus. En resum, el govern americà pagava a les seues empreses en dòlars, les empreses europees pagaven en la moneda nacional als seus governs i amb el pagament que feien les empreses europees es creava un fons que servia per a la reconstrucció. Aquest és el conjunt d'ajudes que van formar part del Pla Marshall. El Pla Marshall va ser molt important per a la reconstrucció europea, tot i que n'hi ha grans dubtes respecte a quina és la importància real d'aquest pla. En primer lloc, perquè la majoria de les ajudes del Pla Marshall que tens a la pantalla no van ser molt grans, no van suposar, excepte en alguns països molt concrets i en algun moment molt determinat, no van suposar una gran ajuda respecte al PIB de cada país. Pots veure que va ser el 7% en el cas del Regne Unit, el 10% en el cas de França, el 5% en el cas d'Alemanya. Per tant, el dubte que molts economistes i historiadors econòmics tenen és si aquesta ajuda tan reduïda, un 10% del PIB, va ser tan important com per a ser essencial per a la distribució, per a la reconstrucció econòmica europea. N'hi ha una altra vessant per a explicar la importància del Pla Marshall i és que els països europeus amb el Pla Marshall el que van aconseguir és una tranquil·litat i els comerciants van aconseguir una tranquil·litat de que els problemes es resoldrien amb l'ajuda americana i els bancs van aconseguir la tranquil·litat de que algú pagaria els deutes i per tant el que varen fer en un moment molt complicat després de la guerra amb els països amb unes grans destruccions és assegurar l'ajuda dels Estats Units per a que l'economia funcionara. Per tant, el Pla Marshall el que va fer és millorar les expectatives. Aquestes dues explicacions són les que ens serveixen per entendre quina és la verdadera les verdaderes conseqüències del Pla Marshall. Per un costat, l'ajuda, la quantitat que es va utilitzar com a ajuda, que no va ser molt gran en la majoria dels països, i per altre costat, les expectatives que van canviar com a conseqüència de l'ajuda americana i la facilitat amb la qual els països van poder accedir a uns productes que fins a aquest moment no existien o no els tenien a prop. En Europa, el Pla Marshall va ficar la primera pedra,
Després va vindre la Unió Europea de Pagaments, que era un intent de resoldre els problemes de pagaments entre els països europeus sense utilitzar els dòlars, i va ser un gran èxit. I el tercer pas és la Comunitat Europea del Carbó i de l'Acer, que es va crear entre els països d'Europa central on hi havia mines de carbó i d'acer. Eixa Comunitat Econòmica del Carbó i de l'Acer, en la que van participar França i va participar Alemanya, va ser el primer pas per a anar més endavant en la creació d'una comunitat econòmica entre els països europeus, que es va crear en 1957 i van formar part d'ella Alemanya, França, Bèlgica, Holanda, Luxemburg i Itàlia. La Comunitat Econòmica Europea és l'antecedent de la nostra Unió Europea i funcionava com un acord entre els països per a rebaixar els arancels entre ells per finalment eliminar tots els arancels i tots els obstacles no arancelaris, avançant també cap a acords econòmics que anaren més enllà de simplement un acord arancelari. L'inici de la Comunitat Econòmica Europea va ser, per tant, una zona de lliure comerç, és a dir, una reducció dels arancels entre els països que estaven dins, mantenint un arancel comú respecte als països exteriors, però va avançar ràpidament donant un pas més i intentant establir polítiques comuns entre elles. Les principals polítiques comuns que se van tractar d'establir són les polítiques agràries. Polítiques agràries que, si recordes el que he parlat en un altre moment d'aquest tema, però en una classe diferent, el problema que els països més avançats tenien amb el sector agrari era l'aparició el creixement de la productivitat molt fort gràcies a la revolució verda i a la modernització, que no venia acompanyada per una demanda que creixia al mateix ritme. Tot això va provocar l'aparició d'excedents i una de les polítiques més importants de la Comunitat Econòmica Europea va ser la política agrària comú. Estos països, per tant, van reforçar els seus llaços. El que m'interessa de tota aquesta explicació i el que continuarà és que comprengues com després de la Segona Guerra Mundial la integració econòmica internacional va ser molt forta i, per tant, que ja parlar de països de manera individual va ser cada vegada més complicat perquè el món es va fer més ampli, més gran i més països van participar en aquestes relacions econòmiques internacionals. Per exemple, no tots els països van decidir formar part del Tractat de Roma, que és el tractat que va fundar la Comunitat Econòmica Europea, però van crear un altre tractat. Aquest tractat és el Tractat Europeu de Lliure Comerç, la EFTA, i els països que van formar part de l'EFTA són els que estan en verd en este mapa. Els països en blau són els països de la Comunitat Econòmica Europea i els països en verd són els països de l'EFTA. Per què uns participaren en la Comunitat Econòmica Europea i uns altres en aquesta zona de lliure comerç? Perquè l'objectiu dels països que participaven en la Comunitat Econòmica Europea era anar més enllà. No quedar-se només en una unió aduanera, sinó anar més endavant creant una unió econòmica i, en el fons, política. I molts dels països que es quedaren fora, com per exemple el Regne Unit, al principi no volien anar tan ràpidament cap a una unió econòmica i, més endavant, política. Esta corrent d'integració econòmica internacional també es va sentir a l'est d'Europa. El Pla Marshall en un principi no feia diferències i tots els països podien entrar. Ara bé, entrar en el Pla Marshall significava seguir els consells dels Estats Units, obrir el país al comerç internacional i establir mecanismes de mercat. Naturalment, els països comunistes van rebutjar estar dins del Pla Marshall i la Unió Soviètica va crear un consell semblant al Pla Marshall o al que serien les ajudes
dels Estats Units i va crear el Comecon. El Comecon és el Consell d'Ajuda Econòmica Mútua, que va ser la resposta política de la Unió Soviètica a la creació dels blocs occidentals, com la Comunitat Econòmica Europea o més endavant serà la OTAN. El Comecon va ser l'àrea d'influència soviètica. Tots els països comunistes d'Europa van formar part del Comecon. L'objectiu del Comecon era la creació d'una àrea de comerç entre ells, donat les dificultats que tenien per a comerciar amb altres països. El problema és que la majoria d'estos països no van continuar comerciant amb els països occidentals, amb la llibertat que tenien abans de la guerra, i es va convertir aquesta àrea en una àrea de comerç soviètic, on el paper de la Unió Soviètica va ser molt important i amb el qual les relacions econòmiques entre tots aquests països es van veure molt minvades per el gran pes que va tindre la Unió Soviètica. Este procés de cooperació econòmica internacional es va produir per tot arreu, a Àsia, a Àfrica, a Europa i també a Amèrica Latina. A Amèrica Latina, estos processos de cooperació econòmica van tindre este caràcter, la creació de l'Associació Llatinoamericana de Lliure Comerç en 1961 i més endavant el Pacte Andí, i en Centreamèrica es va crear el Mercat Comú d'Amèrica Central en 1965. Per tant, la idea final de tota aquesta presentació és que, junt a tot aquest procés de creixement econòmic internacional que hem vist, també es produeix un procés d'integració econòmica internacional. Tota aquesta integració econòmica internacional l'ha anomenada, al principi d'aquestes explicacions, un procés de reglobalització. Aquesta reglobalització és el que comença a produir-se després de la Segona Guerra Mundial i que ens portarà fins a la globalització de finals del segle XX.